Arrenca el programa que no baixa mai de categoria. Benvinguts a Montiliving, el programa que tots esperàveu. Claro que sí, campeón. L'atraquen els dilluns, cada setmana a 8:45, amb l'anàlisi més fresca i el millor debat sobre el Girona. Parlem, discutim, riem i ens ho passem de cull. L'alineació titular i innegociable. Nil Solà, Àlex Luna i Arnau Madrià. A l'apartat tècnic, els qui ho fan tot possible. Jordi Mariscot i Aleix Miquel, mestres dels piuets i de les ones. M'escucha o no? I a la fotografia, l'ull que ho capta tot. Sergi Arpí. Ja no tenim la Champions, però continua el show. Som-hi, que comenci Montiliving! Què tal? Bona nit i benvinguts i benvingudes a Montiliving. Sí, avui és un dia especial aquí a l'Hort perquè celebrem, per fi, un dia més, que hem guanyat a l'Espanyol. Fort aplaudiment aquí, va, sisplau. Primer Cairon de la nit, gràcies a l'Aleix Miquel. A les 22:50 li va caure una ampolla, sí. Una ampolla em va caure, però espero que no en caiguin gaires més perquè és que l'Espanyol ja està liquidat, ja és... Què passa aquí? Què passa? Ampolles, sí. Aviam, què tenim aquí? Ara mateix per la gent de Spotify... Hòstia, ja m'ha caigut la primera ampolla. Sí, necessitava beure una mica. Una aigua mig buida. A veure aquestes ampolles. És curiós com comencem avui a Montiliving, si més no, perquè Àlex Luna està repartint unes ampolles personalitzades, que ara mateix les posem en el directe. Àlex Luna sempre tan detallista. Una altra ampolla que acabo aquí. Sembla l'RCD Stadium, això. Estic fart d'ampolles, ja. Una altra ampolla. Perdona. No, és que aquí reciclem, aquí a Girona. Aquí, a Girona, reciclem Àlex Luna. Per favor. És que mira això. Bueno, ja estan tots. Mira això, sisplau. Fort aplaudiment per Àlex Luna, que ha repartit les ampolles. Clar que sí, home! Vale. Gràcies. Arrenquem una mica això perquè mireu quines ampolles personalitzades que ens ha fet Àlex Luna a la meva dreta, com sempre. No diguis que les he fet jo, sisplau, no diguis que les he fet jo no les he fet. Com estàs? Les ha fet una empresa externa que col·labora amb nosaltres. I quina empresa és aquesta? No ho puc dir perquè podrien rebre amenaces. Ensenya les aigües. Bueno, l'empresa aquesta volia col·laborar al nostre programa amb missatges que facin entrar en consciència per tothom. A mi m'ha tocat aquesta que diu beu aigua, no la llencis, i una foto de... A mi m'ha tocat. Paulo Moisés obre les aigües. Ah, mira. Està bé, no? Amb el careto de Gazzaniga, que per cert, bon partit, l'altre dia de... Aviam, el cosí de l'Echeverri, quina li ha tocat? De moment anem a fer una presentació no com a cal, no? Sí? Vinga, va. Avui no tenim a Nil Solà, que sí que el tindrem, ara ho veureu, però avui, presencialment, tenim a Joaquín Bacigalupo de la cadena COPE, clar que sí, fort aplaudiment, ara sí. Ara ja som tots. O sigui, li acabes de dir al cosí d'Echeverri que ens inventem un nom perquè sigui periodista i dir un mitjà a la COPE. El primer d'Echeverri, ¿cómo estás? Buenas noches. Buenas noches, Arnau. Buenas noches, Alex. Encantado. Contento, ¿no? Sí, contento. Et posem una aigua amb Gazzaniga. Lo que pasa es que me tocó la misma que a vos. ¿Sí? No, pero tienes otra. Pero tengo otra. Pero claro, esta es más complicada, ¿eh? Fórmula del agua, fórmula Gatza, HO2. O sigui, H2O. No, fórmula de l'aigua, H2O. H2O. Fórmula Gatza, H02. Està ben trobada, aquesta. Molt bé, Luna. Aquesta està ben trobada. No és meu, no vull mèrits, que és de l'empresa que ho ha fet. Va, abans de tot, avui tenim moltes coses per parlar amb en Joaquín, amb l'Àlex. Esteu bé, no? Tot bé, no? Espero que sí, no? Ja us ho he preguntat, però sí, no? No estem bé un dia com avui. Sí. Bueno, avui tenim mercat, perquè tenim bastants Here We Goes d'Itàlia i haurem de parlar d'això del mercat de fitxatges del Girona, també haurem de parlar d'aquest 0-2 al camp de l'Espanyol, tot el que va passar. Tenim un missatge de jovent gironí del seu cap, Dil Capo, que ens explica una mica, Àlex, com va anar tot. Sí, ens ho explica una mica a la seva manera, però després ja ho escoltarem. Ens agrada molt. També tenim diversos sorteig, hem de parlar un palet de bàsquet, però farem connexió a Barcelona avui amb Nil Solà, que per motius laborals haurà d'estar a la distància. Per cert, tenim ja Nil connectat, em comenten per aquí, aviam si el podem ja introduir en aquesta tertúlia inicial. Nil Solà, com estàs? Bona nit. Hola, bona nit a tots. Com esteu? Si fa una hora que estic aquí connectat esperant que em donessis pas. Per cert, és lleig això de que l'únic dia, el primer dia de la història que no vinc a Montiliving porteu el tio de la competència, de la COPE. Suposo que és una cosa fet expressament. És que per aquí anava, Si traiem algú de la SER... Sí, a ver si lo entendía, Nil. Sí. Per cert, Nil... Com que... Nil, estàs molt content, Et veig molt content. Què et passa?
Té millor cara i tot. Fas molt bona cara. Home, perquè, bueno, primer de tot m'he enfadat una mica perquè has dit Here We Goes d'Itàlia i els 3 Here We Goes que hi haurà els he Són dit jo, teus. per tant, rectifica amb lo d'Itàlia, correcte. Rectifico perquè és res. informació teu, però Here We Go és per formalitzar-ho. Ja el vaig donar divendres i era perquè tingués ell poder-se posar alguna T'ha medalla. etiquetat? A T'ha banda etiquetat d'això, o no? T'ha etiquetat? em va etiquetar l'altre dia. 600 seguidors al Twitter després de l'altre dia, imagina't. És important, doncs. Estic content perquè el Girona porta 9 de 9, perquè per fi podem fer programes i la gent no pot venir a rajar, i evidentment doncs, estic content perquè a vegades a la vida et passen coses bones quan treballes molt, i avui no puc estar aquí perquè he arribat de Sant Sebastián de fer el Barça i me'n vaig demà cap a Praga, i no m'ha donat temps de venir, trist per no poder estar amb vosaltres en un dia com avui, però també crec que és una cosa bona que de tant en tant passa i que segur que la gent que em coneix i que sap el temps que porto treballant se l'alegrarà per mi, i també m'alegro per el Joaquín perquè si arribo jo seri no hagués deixat que vingués. La competència, nois? Abans de tot, obrim una mica l'ordre del dia. Echeverri, oficial en el Girona, es va fer oficial ahir, per tant, anem a veure una mica el que és la incorporació, que ja entrem tots 4. Claudio Echeverri, feia molt de temps que intentava doncs, el Girona fer-se amb el davanter argentí. Ja era hora que pogués jugar, perquè feia 3 setmanes que estava a Girona, i això també ho hem de parlar, és molt fort, i finalment contra el Getafe ja està a punt per debutar. Sí, la intenció era que pogués jugar contra l'Espanyol. Jo tinc la sensació de que allà, i no és per justificar una, per mi, i suposo que per molts, dolenta gestió del club amb el cas Echeverri. Fa 20 dies que està aquí, el podríem fer abans tot el de Solís i de més, però independentment d'això, que ens diran que no és fàcil perquè realment segurament no ho serà, sí que tinc la sensació de que allà a Solís, a Anglaterra, van dir cójanlo con calma, que estos están esperando a ver si juega el otro, que ha hecho que yo esté aquí. Va arribar Echeverri, vestit de xandall, com tots els seus companys. Vaig tenir la sort de coincidir justament perquè estàvem de Zon allà dins i ho vaig veure, però bueno, de seguida ens van comunicar doncs, que no podria jugar i de més, però bé, les sensacions, ja ho vam explicar aquí la setmana passada o l'altra, és que és un jugador que pinta molt bé, que Michel diu que té una aura especial i de més, i que si surten bé les coses pot ser un dels fitxatges, o sigui, una de les incorporacions que recordi el Girona per molt de temps, si surten les coses. Quines ganes hauria de tenir el community manager del Girona de penjar aquest vídeo, perquè jo crec que aquest vídeo, Nil, també Joaquín, fa un mes que està fet pràcticament, des del 29-28 de desembre, aproximadament. Com ens vas gravar tu? Bueno, però això és abans de cap d'any. Això és abans de cap d'any. No, pregunto. Sí, però pregunto si el vas anar a gravar tu o no. Podria ben ser, no?, que ho gravés jo. Crec que estic molt lluny de gravar aquests vídeos. Està molt ben fet. Jo, ràpidament, d'Echeverri, que crec que ja n'hem parlat molt, crec que és un futbolista d'un nivell superior, que és un pas endavant pel Girona. També he de dir que ho va demostrar a la gespa, perquè se li pressuposa molt, però després els números els mires i no són tant al futbol professional, però estic segur que encaixa a la perfecció, i els 3 jugadors que venen al Girona aquesta setmana per mi marquen un punt d'inflexió i un pas endavant al nivell qualitatiu de la plantilla molt important. Joaquín, tu coneixes bé el Diablito. El coneixes bé, ¿no? ¿Qué pot dir el seu cosí sobre...? Lo conozco bastante, sí, pasábamos la fiesta juntos, Navidad y demás. Sí. A ver, lo que pasa es que las fiestas, Sí, las fiestas. Sí. ¿Te suena, no? Un poco eso? Sí. Ja veus que algú que li agrada la festa hem portat, almenys. No fallem a la tradició. No había que desentonar. A ver, lo que pasa es que yo creo que para medir al Diablito no hay que ver lo que hizo en Leverkusen. O sea, en Leverkusen no le salió nada, evidentemente. Después igual estoy mucho con Neil, lo tiene que demostrar, obviamente. Pero si Michel dice que es un tipo que tiene una obra especial, que es lo que se ha dicho de él desde que apareció, o sea, el Diablito desde que había 10 años... Había videos de él circulando por Twitter y la gente de River volviéndose loca con verlo debutar, con que apareciera, que debutara, y después debuta hasta un año y se va. Pero es un tipo que tiene algo especial, que le pega mucho a Michel. Lo que pasa es que es un jugador bastante anárquico. Entonces yo tengo ganas de ver... Me está recordando todo esto a Asprilla, ¿eh? A mí no... a ver, es que por ¿eh? Perfil es un jugador así. Sí, lo que pasa es que Asprilla... Vigila amb Asprilla, Vigilamos con Asprilla, que el otro día se la sacó. No se li pot dir res a Asprilla. Amortitzat, Después de lo del otro día lo da por bueno, encara es quedarà. Encara es quedarà. Encara es quedarà, diu. No, és que... No m'estranya. No era penal, no?
Ho podem dir ara, no ja. No. Ha prescrit els 2 penals molt justets. Penals claríssims els dos. Penals claríssims els dos. Per el tall. Molt justets. Sobretot et diria que el segon no? És molt justet el segon. Sí. No, el segon per mi no hi ha absolutament res. Però Está corriendo, absolutament el res. defensor del Español pasa corriendo. El primer... El primero de VAR. El primer Ni de siquiera VAR, de VAR. Sí, el primer és d'aquests que s'estan pitant i que Sí. sembla que s'han de pitar perquè els Penaltito. posa la càmera lenta. El segon és un escàndol. Bueno, és normal que... No estic d'acord. No estic d'acord. Què vols dir, no estàs Si el d'acord? toca, si el toca, és penal. Però Nil, si Perquè s'entrebanca ell mateix. No, home, no s'ha trebat ell mateix. No, home, no. El toca, va. Això no passa res. El toca és justet, sí, però és jo tinc penal. la sensació de que el toc és mínim i que és més que s'entrebanca ell mateix que no pas... A ver, pero también te digo, Home, por una que ell se viene mateix no arriba y son- se cae y se tira, No, se lo damos por bueno, una- ¿no? una A ver, alfombra, digo, oye, a ver Asprilla, si lo por vamos a Dios. criticar Sí, por eso por mi no también. és... Sí. No, bueno, vale, pues sí, pues no és penal, ja està. Què et va semblar el partit, 0-2 i Nil, cap va? penals, Què et va semblar el partit? Si vas gaudir o no? Vaig gaudir molt a la primera i patir molt a la segona perquè em donava la sensació que amb el que teníem ens costaria molt de solventar-ho, més que res perquè l'Espanyol a la segona era evident que apretaria. Jo tinc la sensació, i és una cosa que va dir David Balaguer també després a Esport 3, que l'obsessió aquesta que tenen amb la gent del Girona i amb ser millors que el Girona i que es veuen tan superiors al Girona, els hi juguen molt males passades quan juguen a casa. Sí. Molta precipitació, més pressió del compte en totes les accions, i això els és... Bueno, és que clar, que hagis anat 7 vegades allà i no t'hagin guanyat mai, és l'hòstia. Vull dir, jo tinc la sensació aquesta de que realment és com, no sé, com si es bloquegessin, no?, i no poden fer el que realment farien. Jo veig també que hi ha el Girona està tenint un punt de sort últimament, i això és bo perquè amb el rendiment bo que està tenint l'equip, que defensivament has fet un pas endavant i això és una cosa evident, i que a dalt doncs, t'estan sortint les coses, té aquell punt de sort que segurament a Mallorca aquella puntera, el pal de Robin García... Es la famosa dinámica de que cuando estás mal, Dinàmiques. todas las que son divididas sí. te salen mal, y cuando estás mejor, todas las divididas te salen de bien. sort i de justícia. Amén. Perquè quan feies les coses no tan bé, qualsevol errada feia perdre això el és partit evident. descaradament, y ahora que estás millor, doncs t'afavoreixen A aquestes ver, y coses. también que has dejado de tirarte tiros en el pie, que fue lo que le pasó al Girona durante muchas jornadas. Después los errores aparecían porque vos ibas disparando a la ruleta rusa. Ahora ya no hay tiros, ya no se juega más ya a no la hay ruleta tiros rusa. en el pie, ahora hay botellas en la cabeza. Bueno, un poco de todo. Son Tenim cosas aquí- que se tiran Todo. también. Per tancar una mica el tema d'Echeverri, a quin encaix el veieu? Al perfil esquerre, a interior esquerre, o sigui migcampista? Ell es defineix com un mitjapunta? Es que es enganche, sí, ¿Es es enganche, enganche? pero para mí dentro de lo que juega es interior izquierdo, más que extremo. Yo de extremo no lo veo, salvo que Alex Moreno decida rejuvenecer 15 años y volver todo el partido como si nada, es interior izquierdo. Ahí es donde lo quiero ver con Unagi. Ahí es donde tengo más dudas de quiero verlo con Unagi juntos. A ver ¿Abierto cómo, a banda o no? cómo encaja. Abierto a banda, si tenés un lateral que doble, sí. Pero no va a ser un extremo que gane línea de fondo. Un Romero. Nunca, no va a ser. O sea, no, lo que te decía Sabiño, si querés, no. Tenés que tener un Romero, claro. Tenés que tener un Romero. Es un perfil de jugador, si querés, que si juega de extremo es Rorro. Es lo que era Rorro en su momento, que va a ir para adentro siempre. Una cosa, ara que no vull canviar gaire el No, tema, i tant, i però, tant. o sigui, ja està bé el que ens està fent Savinho. Estic fent els collons del que ens està fent Savinho. Costing, què és això? Sí, ¿no? Es un poquito, ¿no? No, tio, està publicant, o sigui, està Corazoncito, comentant totes les corazoncito. publicacions del Girona. Sí, O sigui, sí. si vols venir, enviar un missatge, saps? Torna o alguna cosa, però no ens estiguis enviant aquestes coses, perquè fa mal. Sí, sí, sí. Primer Fa... amor. Faltaría que comenten el chat ahora. Primer ya, y amor, ahí- ojalà. Jo no ojalà. controlo gaire xat avui, Àlex, però Jo sé que tenim si fos per la seva mare estaria aquí. 240 persones ara aquí. Aprofitem per donar les gràcies a tots els que esteu en directe i també fem la primera pregunta. On veuríeu més ubicat a Echeverri i aquí sentaríem? Perquè ara mateix tenim una mica d'overbooking. Quan Onagi estigui bé, l'Emar també està fent passes endavant, veurem també com evoluciona Joel Roca aquesta segona volta, no crec que tingui gaires minuts, però veurem. Brian Hill està en un bon moment defensiu, també ofensivament. Com estem veient aquestes posicions? Zigankov, La veritat és que hem entrat en un nou ambient. això és veritat. Això és un bon resum del que està passant. No sé, aviam, per expectatives, avui jo he fet el tema del Mundo Deportivo i l'he fet allà una mica de... No sabia si publicar-lo o no, però impossible no somiar. O sigui, sí, impossible no somiar per tendència, per dinàmica, perquè, joder,
vindrà, no hem dit res, vindrà Ter Stegen. Això ara ho direm Vindrà Ter Stegen al Girona. O sigui, que estem parlant de que potser és el millor fitxatge de la història del club, el millor jugador que ha passat per la història del club, amb el permís de Blin i Lemar, que han vingut en uns altres contextos, segurament. Sí, capità del Barça, campió d'Europa. Echeverri, que se li dona per fer-ho bé, titular fantàstic. en el Mundial. Esprilla, que sembla que només feia sprints per salvar les... Resulta que força un penal i no sap ni com. Vull dir, la vida te sonríe i sembla que... Sembla que hagi de durar tota la vida. I en el mejor momento. Però s'ha de ser cautelós perquè ja sabem com funciona això i portem un any i mig patint, per tant, que no se'ns oblidi. Pregunta, i repeteixo, tindrà mals de caps, Mitchell, i tant de bo que aquests mals de caps siguin per bo, ¿no? Per veure qui asseu, però què haurà de fer? Quin 11 inicial tindrem? A ver, lo que pasa es que yo creo que pensar que Echeverri va a jugar de primeras es un poquito irreal, claro, y también después no sabes cómo está un ángel por la lesión. Al final parece que te sobran muchos y siempre te falta alguno. Siempre, porque hay alguno tocado, hay alguno tocado. Ja tocaria que algun dia sobrara alguna i que no tenir l'11 titular fet i que l'únic dubte fos les primeres 3 jornades Hugo Rincón i Arnau fins que li va aguantar i Joel Roca, Brian fins que li va aguantar. Vull dir, no portes 7 partits o 8 que juguen els 11 que tens i si no has de fer un invent. Vull dir, el normal en un equip de futbol professional és que hi hagi jugadors que s'hagin de guanyar la posició. Sí. Si totalment d'acord. que Brian serà suplent, Ivan, si baixa el rendiment, li tocarà estar a Ivan desconvocat, bueno, és el que hi ha. Y Witzel, que lo teníamos como fijo, si llega Fran, y cuando llegue Fran va a dejar de ser un fijo, creo. Como mínimo podem parlar. Arnau, podem parlar d'això de Fran Beltrán o és més endavant? Parlar més endavant de marcat Ter Stegen i Fran Beltrán. Però i parlarem de tot el que va passar a l'RCD. És que vull tancar això abans d'entrar al mercat, que hi ha molta gent que vol conèixer mercat, i ho farem amb informacions, Nil, que tu saps de primera mà, que aquesta setmana estan a l'abast per fer-se oficial, i ja hem vist Echeverri, ja el tenim llest. Tanquem el tema arbitratges, perquè aquí n'hem parlat una mica, els penals són justets. En Nil deia que no, que tenia una mica de dubte amb el primer, has dit? No, el primer és penal i el segon, hi ha una repetició que em dona la sensació que el toca, si el toca és penal, i si dieu que no el toca, doncs no és penal. No tens disponible avui el xat per llegir? Sí, que el tinc disponible. El que passa que m'ha trucat el jefe i no sé... Bueno, per si t'animes, no? Per si t'animes, normalment ets la veu cantant d'aquesta... Sí, no, em deixis ni descansar un dia. N'hi ha un que diu Gerard que ni a treballar una mica, s'ha de tenir cara dura, Xaviac. El pivot defensiu quin serà? Jo, si Fran... És veritat que Witzel està bé, però si Fran Beltrán està bé, jo crec que també... O sigui, que hi haurà competència molt bona i que Fran Beltrán va a la perfecció amb el que vol Mitchell, amb vice, contrari a l'Àlex Luna, que estic rebent missatges que és de l'Espanyol i del Madrid. El segon penal és molt clar, el que passa que per la velocitat de la jugada i els 3 plans que s'utilitzen no s'acaba de veure bé. Si mireu el resum de la Lliga i el poseu a càmera lenta, es veu el defensa que clarament toca Esprilla i provoca que caigui. És el mateix que penso jo, i no ho he escrit jo. Totes les 3 victòries hem de continuar fent feina. Ter Stegen jugarà. Pregunta, Ter Stegen no jugarà fins que Gazzaniga faci una errada, però això, Arnau, per després, no? Sí, guardem una mica, sisplau. Jo vull que dibuixem una mica el que va passar a l'RCD, que per cert, parlant de dibuixar, avui hem portat pintors de tota la província de Girona. Bons pintors, Sí. Ens podeu pintar Ter Stegen, si voleu. Sí, perquè vam dir... Martí pinta bé. Home, i tant. És un gran pintor. Avui fem un acte, o sigui, avui promocionem un acte de la Caixa que es diu Generacions, que parla d'una cosa que va molt bé pel context de l'altre dia, on avis, pares i fills senten els colors pel Girona i tota aquesta idea, com es transmet. Home, i tant que m'ho sé, perquè és una bona acció, collons. I amb fotografies o amb dibuixos us podeu presentar en aquest concurs que us permetrà, si guanyeu, optar a entrades VIP pel partit contra el Barça, a conèixer els jugadors, a tenir accés a l'escalfament previ i moltes més sorpreses que no ens han deixat dir, però que és un acte que quadra molt bé perquè, a més, per molta gent de fora que diu no sé què, el Girona i afició de plàstic de Barça i totes aquestes històries, doncs volem demostrar a totes que no és així i que des de fa molts anys la gent sent els colors pel Girona. L'afició de plàstic seria l'Espanyol, no, en aquest cas? Les ampolles que van tirar al camp. Si les ampolles que van tirar són de plàstic, es podria dir. Ho eren bastant.
I què farem? Com hem guanyat i ens vam comprometre que si guanyàvem faríem un dibuix, nosaltres avui dibuixarem alguna cosa que tingui a veure amb el Girona, o amb el que vulgueu, si de l'Espanyol algú s'anima i de més, i aniran passant un per un aquests pintors que hem portat de la província de Girona. Perfecte. Per completar el museu que farem sobre l'acció de la Caixa de generacions. O sigui que si voleu començar per aquí, home, i a més amb una persona que intueixo que pintarà molt bé perquè les dones normalment pinten millor que els nois, o així, Vinga. o així Això funcionava. és 100%, la plàstica, tot això, les arts No vull generalitzar, No. però a la classe de Confirmado. plàstica les noies normalment treien millors notes que els nois. O si vol... O sigui Qui que vol, va? algú Va, que tenim. s'animi. Vinga, és que haureu de pintar tots. Haureu de pintar tots. Jo Seieu al no meu he vingut costat. per això, No passa res, que si no voleu, no parlareu. En Nil treballa per no haver fet el dibuix, I mentrestant, si vols, abans de parlar tota la polèmica de l'RCD, Sí, que si n'hi ha a bastanta. l'Aleix li sembla bé... Ah, mira, estem veient el vídeo de l'Emar. Bueno, ara quan vulguis, no. Doncs va, comencem a obrir el meló, perquè a l'RCD Stadium van veure futbol, 0-2, però van veure altres coses. Tenim algun missatge del jovent gironí, però, Joaquín, com vas veure el partit? Ja fan uns quants dies, però millores del Girona és saber patir i tirar endavant els marcadors, Sí, curts? totalmente. Y sobre todo lo que te digo, dejar de errar vos mismo. O sea, digamos, no solo no cayó en provocaciones de errores del Español, no se pegó ni un tiro en el pie. No hay prácticamente ninguna jugada en la que vos digas, no era necesario este pase, no era necesario correr tanto riesgo en una jugada. O sea, para mí la clave es eso, sentir que todo lo que haces lo vas haciendo sobre seguro. Pero eso lo estás haciendo porque ganás. Claro. Y también hay que mantenerlo presente eso, ¿eh? Cuando perdías no te animabas a hacer cosas que ahora haces y parecen muy fáciles. Jo, Lo de sempre, això. vas comptar els quilòmetres que va fer Ivan Martín al No, partit? no els vaig comptar. No, Luna. Podries anar caminant a Barcelona. Podria és això. haver-los comptat. Sí, Per cert, Joana, no cal que... Si pintes bé està prohibit, eh? Pintar bé no es val. No són gaire bons. Vale, intenta no pintar bé perquè després deixem en ridícul els companys. Vinga. Han emplenat la sala la família Madrià, avui o no, també? Avui la tenim família representació. Sàbat, la família Sàbat avui. Perdó, però sabia que eren tots teus, com sempre, però no sé. No. Àlex, a nivell, per estirar una mica la línia del partit, què és el que et va agradar més de l'equip? Nil, ara vaig amb tu, eh? Sobretot el caràcter i la defensa, si us plau, eh? Demà amb un Deportivo, un nou muro amb Montilivi, eh? Víctor Reis, espectacular. Aquest tio està demostrant... O Rei. Amb Roberto va estar molt bé els primers 20 minuts. Està justificant una mica, tot i que això no està bé segons Mitchell, perquè moltes vegades hem comparat el preu amb Esprilla, no? Però està una mica justificant o fent-se veure tota aquesta quantitat que li ha costat al City, ara s'està començant a veure. Evidentment, doncs és un clar exemple de que és un jugador que necessitava temps, que necessitava adaptació, Curtirse. que venia d'una altra lliga i ara ho està fent espectacularment bé. Hugo Rincón, continuo pensant que necessita una mica més d'idea a nivell ofensiu, però que a nivell defensiu s'està posant el mono de trabajo i està complint. I va tenir un 1 contra 1 amb Romero bastant important. I no era fàcil tapar la banda Romero. De los mejores laterales que hay en la liga, ¿eh? Sí. I per mi va fer una molt bona feina. I després, doncs, Blin va estar bé, Àlex Moreno crec que està en el seu millor moment, i després per davant tens un tio de 22 anys que porta el braçalet i que ara mateix sembla un jugador molt més experimentat i que li surt tot bé i que està exercint com a líder. Per tant. Mira, la tertúlia ha anat a parar doncs, amb aquesta frase, ho llancem amb Nil Solà. Nil, Va, que t'havia deixat votant a sobre. Votant, i a la línia de gol. Fixa't tu. No, jo... Ja vam parlar d'Arnau l'altre dia. Jo crec que el pas endavant és en general de tot l'equip, que ara mateix està a un gran nivell i que... Bueno, això, que està a un gran nivell i que penso que abans, Arnau, tu parlaves de sort. Jo crec sincerament que es busca d'aquesta manera. Enteneu-me, que me fas quedar... Sí, t'entenc, però vull dir que és el que deia... Sí, però vull dir que no ho veig tan sort, vull dir que sí que hi ha moments que ahir la Real Societat té sort per guanyar. No penso que el Girona tingui sort. Per això dic, em sembla jo tinc la sensació de que no va ser molt i molt superior en quant a ocasions, perquè tampoc va generar molt i molt. És veritat que ells pràcticament no xuten a porta, no tenen cap de clara, però a mi m'agrada molt l'esperit competitiu i el saber sacrificar-se de l'equip, de que abans a la que et posaven 3 pilotes a l'àrea ja malament i et remataven, i tot i tenir dos tios de 1,75 o 80, la seguretat que et dona ara mateix el triangle aquest
és molt important. I et diria que hi ha molta gent que diu que Arnau al mig millor, no sé què, Arnau tornarà a jugar a lateral segur. Per mi millora més, Arnau, lateral, amb l'equip. L'equip millora més. Si tens un migcampista... Bueno, sobretot per això, vull dir, perquè el normal és que... el necessites molt més de lateral... Un mig centre bo i Arnau al lateral. Vull dir, sí, jo ho veig Arnau... Sí, lo que pasa es que en la mitad de cancha es el que mejor juega con los pies. Entonces, hasta que no traigas uno mejor que él, no lo podés devolver. Ya, pero Joaquín, pero Fran Beltrán... Sí, en claro. principio... Totalmente, por eso. I Arnau, en moltes situacions del joc ja hi acabarà caient a mig del camp. Això és una cosa que ja ho hem vist, no és el primer cop que ho veiem. Ja estàs, Joana? Ja estàs? Sí, es pot ensenyar... Vols dir algun missatge a la... No. El vols ensenyar? O algun missatge a l'Espanyol? Ens l'has d'explicar perquè potser som... Bueno, no soc de l'artístic, però és un... Tu no vas treure gaires bones notes, no? A veure, fem un pla curt d'aquest dibuix. Bueno, no dibuixo gaire bé, eh? Aviam. I això és... Déu-n'hi-do el rato que ja està per això. A la mosca portant la samarreta del... És un perico fent un petó a la... Perfecte. Un aplaudiment. Fort aplaudiment per la Gràcies, Joana. On el deixo aquí? Aquí mateix, sí. No, és de lo milloret que veurem avui, Tingueu clar això. Tingueu bastant clar. Aneu pensant. Vaig a seure. Gràcies, podeu fer el canvi, el primer artista ja podeu anar passant, Vinga, sí, no passa. Tu dibuixes? Arnau, tu dibuixes? Teniu llaços de fusta. Si em veiessis dibuixant i el solar... Teniu rotuladors... Por eso no vino, Nil. Por eso no vino, está clarísimo. Hòstia, aquest ben plantilla i tot, eh? Vinga, va. Passarem bé avui. Atenció. Ben plantilla i força guapo. Dels últims... És família, Arnau? És família, també? Sí, indirectament. Bueno, sí. Per ara sí. Fem una cosa. Contem els últims gols del Girona i tots són ucraïnesos. Quants gols porta la dupla ucraïnesa? Em sembla que diria els últims 8. Pot ser? Podria ser. A l'Aves, no? Podria ser. Bueno, Banat No sé on porta tinc 7 o 8, no, ja? Els últims 8 gols que ha fet el Girona, crec que tots són de... i 5 Sigankov, no? Sí, però dic que els No, últims... 4. Sí, Arnau, sí. Tens raó. No sé els números exactes perquè tinc molts números al cap, però és això. Bueno, doncs Especialment ara, tindrem molts de números al cap. Anem al gra. Ens estan fent la temporada aquests dos, nivell de números. Y sí, por fin apareció, pero es lo que volvemos a lo mismo, digamos, el equipo está bien, ellos se acompañan. Vos mirás los goles de Banat y ninguno es porque él sea una bestia, salvo el de Taco del otro día en Montiliving. Son en Montiliving, casi. En Montiliving. Sí, bueno, también. Casi. Son porque el equipo llega un poquito más. Eso y porque estás teniendo la suerte de los penales, también hay que decirlo, O sea, muy bien Banat, pero bueno, hay que meterlos después. Sí, meterlos. El otro día también. S'ha de tenir la personalitat. Sí, també tiene el carácter el otro día, después de que se lo 14. ataquen, de volver a ir a él. Mira Brahim ahí, mira. No tothom. 14 tiros a puerta, 7 goles. 50%. 50%. Fàcil es no? fa. 50%. Sí. L'efectivitat. Això és important també per destacar també aquests noms a nivell de números. Y Sigankov te diría que lo destacaría más por corriendo para atrás. O sea, adelante muy bien, pero corriendo para atrás, que era algo que yo no sé si le había visto hacer tanto. Esa sensación de el otro que se día, iba a matar. El viernes mal, El viernes no... Per mi el divendres no va estar bé Sigankov, No. Va estar més per mi no va lluir tant en facetes ofensives, però defensivament va estar... Però per atrás sí, claro. Sí. Va haver fet no va estar aquest paper. Però estem en el mateix. Tenia Carlos Romero també per davant. Sí, no, està clar, ajudes a Rincón. Claro, segurament. Rincón en aquest cas era fàcil. Parlarem de l'Ampolles i de tot això, Gazzanino? Sí, perquè tenim, de fet, per tancar el tema de l'Espanyol, tenim un comunicat que va penjar Jovent Gironí, que em sembla que el tenim aquí. Perfecte, justícia pel nostre company. Però com que som una mica dislèxics aquí a Montiliving, no ens enfadem ara, és una broma, ens han enviat un àudio, el capo de Jovent Gironí, David Herrera, que ens ho explica millor amb àudio. Així la gent, que és sempre a Spotify i tal, doncs ho pot escoltar bé. Qui és aquest? David Herrera, i ara el punxarem perquè tenim un àudio per explicar la situació. Val? A veure si ens entenem una mica del que va passar aquest divendres a l'RCD Stadium. I així ens en fem una mica de ressò. Si es pots, Aleix, anirem escoltant. Com a resum important del comunicat aquest que vam treure per la gent que no hi fos allà, per res, molt fàcil d'entendre. El partit va començar amb els seus piques abans, després i durant el partit, com és lògic, no? I qui no ho vegi així, pues, no sé, molt friqui, qui no hi entengui realitat. De moment... Quan va marcar el Girona el primer gol, just abans de la mitja part, pues, algun il·luminat
des de la part de l'afició del Girona, des de la zona visitant va tirar una ampolla mig buida cap a la zona local. Bàsicament un aficionat llença una Va explosió, tocar amb la mala llet que l'ampolla, diuen, jo això no ho vaig pas veure, va tocar un policia que hi havia per allà. Vale. Un policia random. A la mitja part van agafar la seguretat privada i així a dit van dir tu, i van agafar un dels nostres. Se van emportar fora del camp, no sé què, que sí, tu, que sí, i tu, que era impossible. Aquest no ha sigut, i jo estava girat quan va marcar el gol al Girona i no aquest 100% que no ha sigut perquè jo el tenia a 3 metres meu i ell no va ser. Es van inventar una mica l'ampolla. el culpable. El del costat poder sí que havia sigut. I res, així com a senyal de protesta volíem marxar nosaltres, tot el jovent volia marxar, deixar la zona buida de la visitant, però bueno, tampoc ens deixaven sortir del camp i per tant van dir tu, doncs ens quedem, saps? Tomar pel cul. Bueno. I menys mal. I res, tot això vam dir, vale, el dilluns juguem contra el Getafe, un puto dilluns de merda, per cert. Doncs així, en senyal de protesta, amb això que va passar, entrarem al minut 12. Entenem que és una putada, perquè l'equip ens necessita més que mai. Bueno, entenc, poder hi ha gent que diu ojalà no vinguin i es quedin a casa aquests pringats del jovent. Bueno, que sí, que en necessiten i tal, i pasqual, però bueno, hi ha coses importants en aquesta vida i farem així en senyal de protesta. Hem sentit... No sé si ha... Vale? Vinga, queda dit tot. Podríeu fotre-lo per dos, Nano? Xapa, tio. Sí. David Herrera... Me gustó el detalle de que la botella está mitad buida y no mitad plena. Claro, ¿no? Todo depende de cómo lo mires. Todo depende de cómo lo mires. En aquest cas veiem l'ampolla mig buida. Ja tenim això? Vinga, va, que tenim un altre dibuix. Tenim un altre dibuix? Atenció. Que hi ha més coloret, aquí. A veure. Primer pla. A veure. Explica-ho aquí al micro. Un moment, Si vols un missatge per algú, també pots fer. Fem un zoom. Aviam, primer de tot, després d'infiltrar-me a l'RCD, es van escoltar càntics de Barça B, doncs mireu que el Barça B us ha guanyat 0-2 al vostre propi camp. Molt bé. Un aplaudiment. Grande, Denis. Ja no és liberons aquí, Espectacular. Com es diu el soci? Denis. Denis, el Barça B i el Barça A. Va guanyar 0-2 al seu camp. És brutal. Moltes gràcies, Denis. Tenim aquí el segon dibuix de CaixaBank. Estaran contents, Àlex, aquesta gent de CaixaBank. Home, jo tindria molt difícil ja, amb aquests dos que portem. Pere Nadal i companyia que no agafin el boli, que no dibuixin com tornen a la pinta històrica. Avancem i obrim mercat, si us sembla. Mercat de fitxatges, perquè és també una setmana important. És següent, vinga, va, animeu-vos, Setmana important perquè el Girona està fent passos endavant a la competició. Martí, vinga, som-hi. Home, no fotem dos dibuixos. Claro, con una foto, como hizo Denis. Con una foto y a copiar. Sí, claro, no pasa nada. A calcar. De moment tenim dos de molt bons. Bueno, esperem que s'animi algú més, No fotem, Va, obrim tema mercat de fitxatge, ho fem amb Valdellou, perquè sempre hem d'estar assegurats, i si anem bé, doncs, no sé, potser ens assegurem per anar a viatjar a Europa, no sé, veurem. Benvinguts a la tertúlia més assegurada de la setmana. Opinions fortes, debats sinistrats i cobertura total amb Valdellou Assegurances. La teva tranquil·litat també entra al debat. Important estar tranquils, i més tranquils després d'aquesta notícia que va treure Nil Solà, i ara ho hem fet bé, no? I amb el Here We Go avui de Fabrizio, que ja vas fer fa una setmana, però ens actualitzes l'última hora de Ter Stegen, que sembla ser que són hores clau. Ter Stegen primer? Sí, aquí tenim la imatge. Primer de tot he de dir que tant de bo el meu col·lega aquí de Barcelona tingués les cadires de Germobles, perquè res a veure ara mateix com quedarà el cul i l'esquena, tant de bo estigués a l'estudi. De fet, si he de venir a viure en algun moment aquí a Barcelona, m'emportaré tot el material de Germobles. Després, Ter Stegen, és el que ja vaig explicar divendres, era molt important el dijous que hi hagués la seva suplència, va ser així, cap mena de gràcia, l'operació ja estava activa, Ter Stegen li confirma al Girona que vol venir, i el Barça ja havia filtrat que si Ter Stegen volia anar al Girona no hi hauria un problema econòmic, per tant,
Estic pendent de si demà viatge o no a Praga. L'equip marxa al voltant de les 11 del matí. En principi aquella hora ja hauré aterrat a Praga, per tant quan hi hagi convocatòria sabrem. La idea del que m'expliquen a mi és que abans del divendres volen que estigui fet, que avui ja s'han començat a intercanviar papers, per tant que dilluns estarà la convocatòria contra el Getafe i jo crec que si va ràpid a entrenar pot ser titular. Nil Solà acaba de dir el dilluns a les 9 i no sé quan, 9 i 9, que el divendres hauria d'estar fet, que s'està començant a intercanviar els papers i que no descarta que el dilluns sigui titular. Sí, Dubteu que Mitchell no dubti? Arnau, si arriba dissabte no, Si arriba dissabte no. No, una prèvia, prèvia... Jo crec que potser fa la d'aguantar-lo un partit. A mi el que em van dir és que des de que el canvi de dinàmica doncs, ha sigut molt més fàcil per ell perquè... Quin marrón, Evidentment, ell sabia que s'estava jugant al prestigi. Si venia aquí l'equip estava 18è o 19è. Ara doncs la situació és totalment diferent, vas desè i la informació que tenim a Mundo Deportivo, que no sé si és la que tens tu, Nil, és que cobrarà més o menys 1 milió d'euros, Menys, una mica menys una mica menys, no? Però anirà més o menys per aquí, no? Sí, sí que jo crec, per el que tinc entès jo, paga el Girona el mateix que li pagava Livakovic, no sé si una mica més, $500,000. Hòstia. Mejoramos un poco, Millorem una mica. De uno que no juega al titular del Bayern, no està mal. I crec que potser jugarà Gazzaniga el dilluns, però sí que és veritat que no... O sigui, jo crec que tothom ha après del que no pot ser. I mira que ara Gazzaniga està bé, que no n'hem parlat, però que... No, bueno, parlem-ne d'estar bé. Però li van fer alguna oportunitat clara. Perdona, no està malament. A ver, lo que pasa es que comparado a Ter Stegen, no, claro, pero no está bueno. Claro, es que, Joaquín, porque viene Ter Stegen. Joaquín, es como si estuviera yo aquí ahí hoy. No estarías. Justamente, justamente, pero no estás, claro, justamente. Una cosa és certa, nois. Una cosa és certa, és que Mitchell té un bon marrón a sobre, perquè ha defensat molt a Gazzaniga, valora molt la meritocràcia, i ara mateix Gazzaniga està bé. Però Ter Stegen amplia... Pero yo también creo que para Gazzaniga es más fácil entender la decisión si al que ponen es Ter Stegen que si al que ponen es Livakovic. Claro. Y tengo la sensación con lo de aguantarlo un partido que también a lo mejor es más fácil hacer el cambio afuera, que Ter Stegen debute afuera, y el segundo ya sea en Montilivi. Me da la sensación. Us imagineu dos partits de Ter Stegen pel Girona, dos titularitats de Gazzaniga. Seria increïble, això. Per escriure una novel·la. Jo no m'ho imagino. No m'ho imagino. I s'ha de dir que Gazzaniga l'altre dia, independentment de tot el que sol passar quan tiren objectes, que tothom va al terra, ell va aguantar allà i li va dir a l'afició venir per acá. Vau veure l'escena? O es quedava molt lluny? Perquè jo el tenia just al costat, I bueno, crec que hi ha algunes imatges que ja estan recollides i de més. Però, evidentment, Gazzaniga, jo que estava, perquè em tocava fer atac de l'Espanyol, aleshores vaig estar tot el partit al costat d'ell, a la segona part sobretot li cantaven Gazzaniga, que estàs acabado, que ja ha llegat Ter Stegen, que no sé què. I després ell, que ja portava una estona enfadat per tots els càntics i de més, quan marca va anar el segon és quan ell ho celebra i diu, ara què, a mamar, clar, és que normal. Lo lógico después de estar ahí escuchando una hora y media, claro. Home, que et vagin insultant. T'estan fregint tota la segona part i què vols que digui? Pues, bueno, evidentment, Joan Garcia fa un mes tenia un altre paper que era no dir res perquè potser no era la manera més desitjada en la qual va marxar, però Gazzaniga, què li deu a aquesta gent? Vull dir, pues, ala, a freir espàrragos, saps què vols que et digui? I va estar molt bé Gazzaniga, i el que em sembla lamentable és que després del que va passar el dia del Barça i que sigui reincident el dia del Girona, que tinguin una possible multa de 602 euros. És que una cosa... Això està confirmat? No està confirmat, però és el que he llegit a Ramon Fuentes, que és una mica el vincle del Mundo Deportivo amb tot això de l'arbitratge, no sé de quina manera, i per ser reincident, i segons el que escriu l'àrbitre a l'acte, o sigui, la multa hauria de ser de 602 euros, a no ser que després passi alguna altra cosa. Per una cosa que es posen d'acord els del jovent i posen 2 euros de bote, i vinga, tiren polles tot el partit. Vull dir, és que és una vergonya. Sí. Jo millor que no digui l'opinió que tinc perquè... Com? Jo que dic que millor que no digui l'opinió que penso, però bueno... Estaria bé perquè això funciona molt als Reels. No, perquè jo crec que han de tenir la sanció que es mereix aquest comportament, sigui el camp de l'Espanyol on sigui, i més si és un lloc on és reincident. No sé, jo he escoltat Edu de Vall avui
que deia que l'acte de l'àrbit ajudava bastant a l'Espanyol i que creien que s'acabaria amb això de la multa, que al principi el club estava una mica espantat, que facin el que han de fer, però està clar que aquests comportaments s'han d'erradicar, sigui on sigui, i a Cornellà li va caure en un àrbit, li va caure l'altre dia també tirava els jugadors del Barça, l'altre dia va caure a Gazzaniga, bueno. I la imatge contrastada amb Edu Expósito, amb una cara de pomes agres, intentant treure 40-50 ampolles i quedant-se a la tanca perquè ningú en tirés més. També és t'haig de dir una situació molt greu, que no ajuden tampoc certes declaracions, a certs... Sí, jo crec que, i ho no sento molt, Nil, perquè és amic teu, però Jofre no té el millor dia en les declaracions. I Pol Lozano Pol Lozano se li veuen coses de perico. Pol Lozano va estar bé, o potser és el Bianqueda que tant es criticava Mitchell la setmana passada perquè va demanar perdó a Osasuna, però Jofre jo crec que no té pensada la resposta, intenta defensar la seva afició i una mica el que ha passat i acaba patinant perquè... Jo no tirava cap encara que ell no ho vegi així... Si Jofre patina... Si Jofre patina, què fa Manolo González? Jo és que jo no vaig al camp. No, clar, jo estic parlant perquè les de Jofre... És que jo crec que Arnau, tu i jo dèiem el mateix. Jo vaig a Manolo, que és... Manolo. Sí. Manolo creo que ese es el que más. Ese es el que Manolo más. especialmente porque es el portaveu. Claro, ese es el que está más preparado y el que en teoría tiene menos permitido patinar, yo creo. Ese es el problema. I el dia del Barça també, Sí, bueno, és així, no? Sí. Has deixat anar i a vegades... Sí, a mi Manolo era un entrenador que em queia bé la manera de ser, perquè pues així, muy campechano i de més, però sí que és veritat que quan les coses no van bé, com canvia el discurs a vegades, i ha tingut també declaracions que no han estat encertades. Tu, va, estem amb Ter Stegen, si us sembla. Haremos dibujo, Tenim un dibuix, doncs mira, l'impàs amb el dibuix, Martí, què has dibuixat? Explica'ns. He dibuixat una mica, seria un dels capitans del Girona, Arnau Martínez, he ficat el número 4. El pots ensenyar, si vols. La bandera del jovent gironer, anant a agrair l'afició després del 0-2 de... Vinga. No, molt bé. Fantàstic. Molt bé, fort aplaudiment per Martí. Gran. Per un moment pensava que era Sergi Altimira el que estaba al dibuix. Perdón, pero que nos habíamos quedado a medias con eso. Sí. Le da un punto mucho más de épica. Lo de que Gazzaniga, en vez de revolcarse y quedarse una hora tirado en el piso, que también hubiese tenido un puntito, y sería muy de él, el que se dé vuelta y se encare, le da un puntito más de épica a la situación. Chapó Gazzaniga. Sí, claro. Un aplaudiment per Gazzaniga. Claro. Primer aplaudiment. A lo mejor es el último gran servicio de Gazzaniga al Girona y me parece que no está nada mal. Claro. Es la millor actuació de Gazzaniga en la historia. Claro, yo creo que es el momento más épico que tiene prácticamente. Hombre, sí. Bueno, ese y los 3 penaltis al Athletic Club. Al Athletic Club. Això va ser molt bona aquesta. Aquell dia va estar molt bé. Pero eso es mejor, pero no sé si más épico. L'aturada de Darder a casa l'any passat, també, molt salva. Va. Gol de l'Elx. Gol de l'Elx a Sevilla, no? 1-0. A casa amb el Sevilla. A casa amb el Sevilla, el tinc aquí posat al plus, però se'n van endarrerint. Per tant, ara mateix el Girona situaria en desena posició. No, estem per obrir... Qué rápido te acostumbras que es cauria, eh? No, un 0, ja ho deia bé. No, cauria, Estem ara per obrir... Cava. Per cert, parlant de cava, que sapigueu, ens ho ha dit avui el restaurant Arrels, per si voleu participar. Estan sortejant 2 sopars, 2 sopars d'aquests de menú de calçotada i una ampolla de cava. Tenen la publicació al seu Instagram. Si voleu participar-hi, doncs que ho sapigueu. El cava està bo i els calçots, evidentment, doncs també. Èpoques de calçotades, Ter Stegen en farà una per aquí, a Girona, de calçotada amb l'equip, en veurem alguna? A ver, si iba por Gracia tomando café y se subía en el metro y qué sé yo, tendría que replicar lo mismo acá, ¿no? Veurem per aquí el Cònic, claro, el Cafè Royal... Suposo que... Bueno, viurà aquí o no viurà aquí? Entenc que viurà... Crec que sí, no? Aquí, com es diu? PGA o una cosa así, ¿no? Bueno, sí, perquè van en cotxe... Bueno, en tren ja n'hi dic, perquè la que s'ha liat en tren. I amb Amave, doncs... Buen dia, para el comentario. No, jo no vaig per aquí. Amave, Girona costa molt, venir, perquè hi ha molt pocs tiquets, Digue-m'ho a mi, que per anar diumenge a fer el Barça-Oviedo he de marxar a les 11 i torno a les 10. Veus? És una puta vergonya. És bastant lamentable. Posa una queixa a l'esportiu. Sí. Lo de Cornellà? No, l'Avant, els Aves. No, és una puta vergonya lo de la Renfe. És una puta vergonya. Es que estás solo ahí y te estás apagado, Nil, Te veo un poquito apagado ahí solo. Sí. Es que me siento muy tonto aquí en un piso solo. Ay, hermano, podría estar tumbado en el sofá, me tendría que ir a dormir ya y bueno.
Va, parlem de Fran Beltrán. I anem al tercer i últim Fran Beltrán, que sembla ser que serà el segon, la segona incorporació, també Nil Solà, F5, de la situació que vas informar fa una setmana, però ben bé ja, deu fer 3-4 dies. Sí, crec que era el divendres, el matí. Divendres, ho has llançat tot el divendres. Gran dia, per cert, pels que escrivim al diari, que ho tiris tot un dia i a més dia de partit. T'ho prometo que lo de Ter Stegen més o menys d'allò, lo de Fran Beltrán em va baixar del cel, estava, a l'AVE quasi quan la gent del costat no tenia res. Vale. Sí, dos coses de Fran Beltrán. En principi arriba demà, està per veure aviam si finalment és una... Bueno, en principi arriba demà. Està per veure si paguen un petit traspàs o si ve gratis amb un bonus de partits o una futura venda, perquè al final acaba el contracte al juny. 6 mesos, sí, a mi em sembla un fitxatge molt, molt, molt interessant, perquè és un futbolista que encaixa la idea del Girona a la perfecció, perquè té moltes ganes de venir, perquè ja coneix a Mitchell, perquè té una edat perfecta per treure el seu prime aquí, té 26 anys i arriba en propietat, i acabaré dient que si el Girona fa aquest tipus de fitxatges estil que li agraden a Mitchell, potser és que tenim alguna pista per el que pugui passar amb Mitchell de cara a la temporada que ve, que recordem que acaba contracte i que jo crec que és una senyal de que si tot va bé renovarà. No és cap... Nil, ara sí tenim... No és cap curiositat això, eh? No és cap... Si mirem cap a aquest sentit, Mitchell el 2026 ya no té contracte. No, y a Fran lo conoce aparte desde hace un montón, o sea, puede ser un guiño, es verdad lo que dice Nil, me gusta, ahora sí que te veo un poquito más animado, Nil. Ahora sí, Joaquín, pero si todo el rato digo cosas desde aquí, pues no. Per cert, Fran Beltrán va coincidir amb Àlex Moreno, Gazzaniga i Mitchell al Rayo Vallecano. Recordem que hauran de jugar junts. De fet, només ha jugat a dos clubs, el Rayo i el Celta, a nivell professional. ¿Llegará a jugar con Gazzaniga? No ho sabem. La Copa estem eliminats. No, hombre, no, però potser jugar... És que jo crec que Gazzaniga pot jugar dilluns. No que crec que jugui, però que podria jugar. Sí. Que no seria... Fran Beltrán, va, què us sembla? Fran Beltrán. Luna, tu l'has vist alguna vegada jugar? Clave. A quina posició, amb qui faria parella, a qui sentem, una mica la mateixa dinàmica que abans. Fran Beltrán és un perfil més organitzador, ¿no? No és tan defensiu, ¿no? És un perfil, sí, més d'interior, sí. Pero vos crees que no se puede aguantar la mitad de cancha él solo? O sea, tiene que jugar con Mitchell. Jo crec que... Porque yo creo que tienes que intentar que no. Jo crec que el que has d'intentar, amb el perfil de jugador que tens, és jugar amb un 3-3. Yo lo que te digo es que ahora no cambiaré muchas cosas si estás... 3-3. Sí. 3-3, Arnau. Sí. O sigui, vol dir que juguem 5 de menys que el rival. Vale, llavors, 3 migcampistes i 3. Què vol dir 3-3? Què vol dir 3? Vale, pues fes l'11. Claro, con un pivote único. Sí, jo no aniré jugar cap con aquí. dos. Jo aniré cap no aquí. Jugar con dos. Sí. Claro, I el pivot únic qui seria? Jo apostaria entre Mitchell i Arnau. No, però Arnau el faràs servir de lateral. Jo ho faria així, sí, i posaria Echeverri més en banda. Porque a Fran no lo vemos de 5 único. Yo sí. Pero para mí es Fran aguantando. Yo sí. Claro. Yo también. Sí, de pivote, totalmente. Jo també. Però de moment, d'inici, jo faria això. I tens un recanvi, tens més mobilitat i llavors sempre tens aquesta possibilitat d'incorporar aquest lateral per dins per fer un 4. Sí, totalmente, pero digamos, para mí la gracia de esto es que, o sea, digamos, por perfil, digamos que si no es como repetir lo que decías con Iván un poco cuando jugaba al lado de Mitchell. Para mí la gracia de Fran es que es un jugador como el que no has tenido, que pueda aguantar él la mitad de cancha solo y que si los dos interiores se van para arriba, que él solito no necesite de tener otro al lado para que lo ayude y vayan de la mano juntos, digamos. O sea, para mí la gracia de esto es que ganes tener o Fran o Mitchell, uno de los dos, pero los dos juntos no. No, los dos juntos. Llego a saber que sabías tanto de fútbol y te invitaba antes. penso idènticament. Penso com Joaquín, jo. Canviem una mica l'estructura del mig del camp, doncs, 100%. Sí, bueno, volvemos a lo que ha sido el Girona antes. Sí, o sea, es sí, que yo creo que es al revés, lo tuviste que cambiar porque Aleix. no te quedaba otra, pero volvéis a tener un 5. Des d'Aleix no tenia... Claro, ese es Aleix, tal qual. Sí. És que hi ha una cosa, hem de recordar que Mitchell us posàveu tots les mans al cap quan van dir que havia de jugar de pivot. Vull dir que la gent es queixava i no veien a Mitchell de pivot. Vull dir, jo crec que Fran Beltrán acompanyat d'Ivan i un Agi per davant o... No sé si Lemar si ara està una mica millor, jo crec que pot jugar allà. I tinc el dubte més amb Echeverri, Sí? del que farà. Sí, no tinc clar. Pot tenir minuts de nou? Jo crec que no el necessitem. No, ara no el necessitem, però... No, yo creo que hay dos posiciones, es extremo izquierdo o interior zurdo, no hay otro. No fem més canvis, Sí, no? Dos puntes, media punta?
Bueno, claro, si juegas con un media punta, sí, claro. Sí, eso de enganche es ideal, pero Sí. no lo veo. Bueno, Echeverri ni ha Pero entrant bueno. mica en mica, no? Entenc la dinàmica. Sí, totalmente. Pero sí, yo creo que esas son las dos, simplemente. Y lo que decía con Fran, también creo que el tener jugando a Fran, lo que ganas es un suplente. Que Sí, siempre això se estic molt- se dice esto de, bueno, cuando se lesiona el titular también perdes al suplente. Bueno, esto es al revés. Sí. Ganas a Fran y ganas a Bitzel de suplente, que en un contexto de partido, según qué, poder meter a Bitzel fresquito en el 70 no es lo mismo que Bitzel en el 70 habiendo jugado los primeros 70. O sea, Contenció, me parece equip tancat, duels, joc aeri, aquestes coses. Llegas a querer meter 3 centrales y hasta Bitzel te puede jugar de tercer central. O sea, yo creo que ganás un Molta montón de profunditat, cosas, sí, molta un montón de profunditat. cosas. Faltaria aquesta posició franca-esquerra defensiva, perquè crec que això és una de les coses que es deixarà una mica més per endavant. Però Per cert, una cosa, no sé si és notícia o havíeu vist, però Porto està ja donat de baixa. de baixa a la Lliga. per encabir A la Lliga, el és a tema, el 80% diria que és. Sí, vull dir, ja no té fitxa a la Lliga, és a dir, que vol dir que aquesta ja no té fitxa a la Lliga. Ara mateix... Gana el Barcelona, que Y aquestes libera, coses les libera domina. dorsal, además, entonces ahí también hay una Que ara pista, ¿no? libera dorsal, sí. Sí. Ara mateix no està Fran, inscrit Fran. Echeverri encara, estem esperant que sigui inscrit, però vaja, queden encara uns quants dies pel dilluns. Sí, pero si va a jugar el viernes, si llegaban los papeles, es cuestión de És qüestió esperarlo, d'hores. Sí, sí. Alguna cosa al tinter, perquè és això, el franc esquerre hem d'esperar què es pot aportar, què es pot... El problema del lateral es, si no seleccionan el central. Moreno, si ya no tenés copa y ya no tenés nada, está todo bien. Ahora... Àlex Moreno, bon nivell ara mateix, eh? Sí, muy bueno, pero tiene 32, 3. 92. No, 92. 33. Toquem fusta Ferreres Nadal. Important. Claro, ese es el problema. El club potser en aquesta posició mira més al futur que no pas aquesta temporada, vols dir? Sí, pero no es el primer año, que no Taylor tenés Plin. suplente ahí. Es que eso es lo que llama un poquito la atención. Lo que pasa es que hasta ahora te salió bien casi siempre. Pero no es el primer año que tenés lateral zurdo titular y no hay... Pero nadie. O sea, ni siquiera alguien del filial que lo tengas como fijo ahí. Nada. No hi ha res. Bueno, sí, Però jo Papa, crec però... que intentaran portar alguna més, no? Papa O no? també va, però veurem. Jo crec que depèn de... Esclar, és que estem comptant que si no marxa Esprilla... I és que una cosa, ara potser me l'estic picant, però voleu dir que hi ha tantes fitxes? En sobrava una, dones de baixa Porto, sortida de Donny van de Beek... No, Doni la fitxa està activa. No, té fitxa activa, però no sé... Per això Ter Stegen... O sigui que potser necessitem que surti Esprilla si volem que entri algú. Vull dir, jo dic que si només surt Solís... Claro, pero Solís por Fran, digamos, a nivel ficha, Solís por Fran, Sí. Ter Stegen por Livakovic, tenías Sí, una i Echeverri libre, per Porto. Echeverri per Porto. Sigue quedando una libre, ¿no? Bueno, i te queda una. Pues jo crec que apuraran i intentaran portar algú més, no? Perquè al principi tothom tenia molt clar que eren 4, 5, 6 fitxatges. Jo vaig dir 4. Veurem quin enfocament té... Vosaltres vau dir 6, eh? A veure Si quin enfocament té el surten club. tots, sí. El club No, si poden... Aviam, que Mitchell vol un lateral a l'esquerra i un mig ho ha dit, que vol més gent. Obertament ho ha dit. Claríssim, i això pare que ho ha dit obertament. Volia un pivot i un altre al mig del camp. No, dos, sí, dos, però clar, també compta que sortia Esprilla. No sé, a mi l'actitud d'Esprilla l'altre dia i alguns inputs que tinc fan que no veig tan clar que pugui... Confías, Nil? Confías en Esprilla. Más que confiar, es que creo que las condiciones que pide el Girona son molt difícils perquè algú les pugui assumir ara per mitja temporada. Claro, I també et dic una cosa, Esprilla motivat i amb ganes és un jugador totalment vàlid per jugar 20 minuts o mitja hora. Claro, es que eso es lo que te iba a decir, en lo que se vio el otro día de Esprilla en un rato, creo que es Sí, más de lo que sí, habíamos sí. visto en general con él. I a veure qui ve. Mira, el meu pare, Echeverri portava 14, Beltrán per Solís i diu l'altre, la fitxa de Porto per l'altre mig. O sigui, jo crec que un mes ve segur, o un mig o un lateral esquerre. Veurem de lateral esquerra perquè també, de moment, ho està jugant tot Moreno. Qui vingui, qui sap que és suplent. Això és una cosa indiscutible. Per tant, potser és més un fitxatge de nivell mica mármol. Bueno, sí, pero sos suplente de un jugador que ya, no es que sea veterano, pero tiene unos años, que en algún momento puede bajar. Sí, no, es primera división. Y también creo que es más fácil fichar hoy
que fichar en noviembre, digamos, entendiendo lo que era el contexto. Hoy creo que es más fácil que alguien quiera venir. Sí. Evidentment perquè la projecció és Europa. Canvia molt, Claro, no, canvia claro, que a lo mejor canvia vos decís, molt, vale, això. me la juego 6 meses antes de ir, pero el año que viene juego Conference o Europa League o peleo por eso, Sí, aunque sí. sea. Me la jugo, ¿no? Y antes a lo mejor estabas en segunda. I fitxes a Ter No, Stegen, i l'ambient, sí, clar. una mica tot els L'ambient, l'ambient... Fran Beltrán, no sé les ofertes que ha tingut, però estem parlant d'un jugador que acaba lliure al juny, que té no sé quants centenars de partits de primera divisió amb nivell, també li has de vendre una mica de projecte. És a dir, si ara arribes a estar 18è amb 12 punts... Y que si todo el mundo destaca esa charla con Mitchell, que siempre todos los jugadores que llegan hacen lo mismo, el guiñito que entiende Neil, que es el tema de Fran por varios años, bueno, a lo mejor también hay algo detrás con los fichajes. O sea, yo creo que eso sí que te puede cambiar bastante. Il·lusió. Jo ho he deixat... Sí, jo ho he deixat anar perquè tinc la sensació aquesta de que si Mitchell... Si Fran Beltrán ve es continuen fent aquest tipus de fitxatges perquè és una petició de Mitchell i perquè el coneix a la perfecció, és que Mitchell, com a mínim, la sensació és de que continuarà. Almenys hi ha il·lusió a Montilivi, que és una cosa que feia mesos que segurament no notàvem aquesta il·lusió i que a vegades doncs, costa i et fa aturar-te, que això és molt complicat. Estàs veient ara València que guanya a camp del Getafe, surt, ara entra a la vez. No me gusta eso, No me gusta. Lo del Valencia ganando en la cancha del Getafe, cuando tenía que venir el Getafe acá... Valencia sempre... La meva aposta és el descens del Getafe, Getafe? Doncs ja seria hora. Getafe o la més? Algun any ja seria hora. No sé, però el València sempre és d'aquells equips com el Sevilla últimament, que sembla que sempre han de baixar i sempre passa alguna cosa. Els ajuden molt. Sempre. I a més té un bombarder al València a casa seu, amb l'estadi, que si la propietat, que si els deutes que arrosseguen de fa temporades, bueno, en fi. No parlem de problemes d'altres cases perquè de moment a Girona tot està tranquil, però que segueixi 5 punts del descens. Àlex, què estàs pintant? Sí, ojo el dibujo de Luna, Què estàs fent? Bueno. La publi de CaixaBank, nanos, és eterna, bé, suposo. No, estic fent negatzania en un... Bueno, preparant aigües, però... ha recollit les aigües i les està reciclant. Em pensava que era Arbeloa mirant les copes d'Europa, tio. Saps que va prèvia? Dient, uah, tot això és meu. Quina imatge tan ridícula. Podem parlar d'això? És Michael Scott, de The Office? Sí, una mica d'això. Como si no lo viera nadie. Parlem d'Arbeloa i de cop som al xiringuito de cop i volta. Bueno, és que ja... 6:57 de la mañana. Per molts temes. La subnormalada que fa Arbeloa mira les copes d'Europa... Nil, què opines de... A mi em sembla Mourinho... I el que mandan con una cámara temprano és peor, disculpa. Em sembla... una... Bueno, és que ara he de vigilar també el que dic. Un populista pilot absoluta de Florentino que l'altre dia va dir los que silbaban no eran del Madrid, todos sabemos de dónde vienen, i que hi havia gent del Barça al Bernabéu o què? I després quan l'aplaudeixen que fa, no, a mi no, a ells. No, però això està bé que ho comentis perquè això demostra que estàs més per les tonteries que pel cas d'estar. Venga, la meva opinió. Bueno, i clar, i un tio que ha estat comentarista del Chiringuito, evidentment la càmera del Chiringuito a les 6:55 estarà allà perquè vegin per explicar com va entrenar. Si algun dia Àlex Luna arriba a muntar una agència de comunicació que sigui supertop mundial, doncs jo també faré publicitat, vull dir, ja sabem com funciona això. Gràcies. En fi, per cert, és molt complicat dir el nom d'Arbeloa junt. Sí. El nom i el cognom. És molt complicat, no ho proveu. Cono és millor. Trabalengua, sí. Surt millor, és més fàcil. No, Nil? És molt més fàcil. Sí, conocido. Surt millor. Obrim Porra Break Padel, si us sembla, fem amb Cairon, ho farem tots 4 a la vegada, queden molts dies, queda una setmana per jugar, puta merda, això els dilluns. És una merda. Això els dilluns és una merda. I sí, una cosa, de divendres a dilluns, en sèrio. Ahora, te digo, esto lo decimos nosotros, Mitchell encantadísimo, Echeverri a lo mejor te lleva, bueno, Echeverri ya no, pero Fran a lo mejor te lleva más cómodo, Ter Stegen tenés chance de que juegue. Per aquesta vessant sí, molt millor, però... 3 dies, 3 dies de festa, torna a entrenar dimecres, van fer recuperació dissabte, festa diumenge, dilluns, dimarts, i Mitchell ha aprofitat per anar, mira, com tu Arnau Adrià, diumenge, dilluns i dimarts de festa, quasi. Dimarts no, Mitchell ha aprofitat per anar a Elx perquè el seu fill ha firmat pel filial de l'Elx. L'Àlex, no? Van treure-li unes imatges. Doncs porra per aquest partit, queda molt, però hem de fer, amb gent de Break Padel. També tenim algun guanyador d'aquesta... Tenim 2 guanyadors. 2 guanyadors, mira. Què prefereixes, l'1 o el 2? L'1. L'1?
Per tant, el guanyador Gazzaniga. Ho sento, Pere. El senyor Roqueta ha guanyat la pista Break Padel. Què és aquest missatge que t'arriba, Àlex, ara mateix a l'Instagram? Quasi. Nuevo seguidor. Roqueta, si ens pots enviar un missatge a Instagram, així podem posar-te en contacte amb Break Padel i podem fer aquesta pista. Què passarà aquest dilluns? Estan tristos el break. I que segurament algú té dubtes. Mira, l'Enigma Girona que diu si la setmana que ve es farà el programa dimarts. Si es farà dimarts. I el proper, abans de fer la porra, perdoneu, i el proper es farà... Fem promo per acabar, no? Sí, el farem a... Bueno, va, per acabar, sí, ja ho diem després. Getafe ve de perdre a casa, contra el València, 0-1. i porta 4 derrotes consecutives. Aquestes coses, toquem fusta, 2-1 sufriendo. 2-1 sufriendo. Si llegara Stuani te diría Stuani porque sería como cerrar un poquito, pero no, Banat Ivan. Mira, Ivan marcar un gol. Banat Ivan. Potser fa un any que no veiem això, no? Des de l'Atlético, diria. Va, Àlex. Des d'aquell golazo, sí? Des d'aquell golàs, el 4 de gener, el primer gol que va marcar. 3-1. Gols? Echeverri. Bé, el tercer, no? Allò per... I va el tercero. Asprilla. I Beltrán. Ojo. No. Ojo, Ter Stegen. Ojo. No. Ostres. Costa, trobar un golejador. Vitor Reis. Ojo. Vitor Reis. Nils Solà, havies dit un resultat, però no se m'ha quedat. Què has dit? 2-0. Sí, gols de Banat i de Unagi. Per cert, una cosa. No sé si juguen. Ojo, No sé si juga, suposo que sí, no? Ja se l'haurà passat la depressió. Sí, portarà la tovallola de Senegal. La tiene ell. Millor que no parlem d'això, per si de cas. Aquí en ridícul en general ahir la final de la Copa d'Àfrica. És un ridícul però històric. Bueno, en fi, jo dic 1-0, gol de Banat, 3 punts i una mica com... Que original Arnau. El que els hi van fer... No, és que a Bordalàs s'ha de guanyar 1-0 i defensant. S'ha de guanyar 6, una mica va ser a medicina. Ja ho van fer. I de penal, si puede ser. I de penal, una mica com l'Espanyol, I dudoso. Dubtós. Va, tenim promo per acabar. Sí, i parlant de... Ara que ha sortit la Copa d'Àfrica, sabeu que hi ha un jugador del Girona que va celebrar que Senegal fos campiona. Un jugador... Del Girona. Aquí m'has enganxat, Papa dame va. Grande. Papa dame va. A on? Aviam si pensa que les coses no van bé perquè sí. Papa dame va i ho va celebrar. Va, em pensava que havies vist algun vídeo. Sí. Celebrant, jo què sé. Sí, és que va penjar les seves xarxes, si no me'n recordaria, la veritat. Però sortien allà amb la seva família o amics o qui fos celebrant el títol. La imatge que estan a punt de... Un campeón ahí, entonces. Un campeón. La imatge que estan a punt de llançar el penal i hi ha 1.000 policies intentant defensar a 10 senegalesos, això és increïble. Tenim un programa de la setmana que ve el dimarts, recordem, el dilluns hi ha partit a Montilivi, i d'aquí 15 dies ens en anem a Sant Pere Pescador. A Sant Pere Pescador farem el programa per tancar el Mercato, o sigui que començarem a l'hora habitual o potser una mica abans, no sé, s'ha de definir, i acabarem quan Quique vulgui, directament. Exactament. I que si us voleu apuntar, el correu és elmercat@florencifruits.com, d'acord? Digue'l bé avui, elmercat@florencifruits.com. Important. De primeres. Allà us respondran i us diran a quines passes heu de seguir per poder venir. Us enviaran la ubicació i la plaça. Hi haurà sopar, hi haurà coses, no? No ho sé el que hi haurà. El que sí sé és que no ens tiraran ampolles d'aigua, ens tiraran ampolles parlant de sopar. De suc, però és perillós perquè són de vidre i potser pot fer més mal que el que li van fer. Nois, parlant de sopar, jo avui no puc, però suposo que aneu als xots ara, no? És molt bo aquesta aportació. Sí, això i que anirem al... És bona aquesta aportació, Arnau. Home, per acabar el programa, el moment dolç per acabar el programa, Aleix és sempre amb la gent de xots. Saps el que és xots, Joaquín Bacigalopo, de Cadena Cope? És que m'agrada dir-ho tot, saps? Todo junto. És el millor lloc per anar a menjar amb els amics, amb qui sigui, amb la parella. Mira, avui podries anar-hi per fer una bona sidra, hamburguesa, carn, patates, pasta, pizza, tot, ho tens tot. I a més a la millor plaça de Girona, que hi ha més ambientillo, a plaça Independència. Bon rotllo, Àlex, sempre que hi anem... Sempre hi ha bon rotllo, avui ho veuràs, Joaquín, que per cert no li hem fet cap pregunta de
Com estàs? Estàs bé? Tu qui ets? D'on surts? Perquè és la primera vegada que vens aquí. Fa anys que estás seguint Eso ya era culpa tuya, no me lo preguntaras. Sí, Yo tampoco iba a venir es que acá a hablar estaba de mi libro, preocupado digamos, repartiendo ¿no? O sea, las aguas, Claro, pero- o sea, a mí llegaron y me dijeron que nos tenía que tirar agua y es lo que hice. O sea, tampoco... Hem de valorar que ve de Barcelona avui amb la... Bueno, Sí, llovía un poco. amb la pluja i tot. Sí, no, desde... Bueno, claro, están vaciando todas las botellas de las 60.000 o 40.000 del RCD. Que llegue ya Ter Stegen entonces porque todavía- ya no da para más esto. todavía. Sí, claro. Sí. Doncs t'hem d'agrair Bravo, molt que Joaquín, vinguis. bravo, Joaquín. No, jo crec que no serà l'últim cop que, si vol, que vindrà. Bueno, si me Si vol. invitan. A ver, si esto de venir Si con la marcho- cena si pagada y marcho- gastos pagos está muy bien. O sea que sí. Si marxo, fitxeu-lo de substitut. Home, això no hi Això seria una bona o una mala notícia? Què seria? Pel programa, totalment dolenta, però per la meva marxa, no per la seva arribada, que segur que portarà. Nil Solà, avui a 100 quilòmetres de distància, però també t'hem sentit, això és important. Anda huevos, Que estàs a Barcelona? Sí, mira, no, bueno, aquí al pis que... Hi ha una columna al mig del pis? O ho he vist, Però, ho he vist Ojo, bé? La Sí. cadena COPE no maneja tanto, Però una cosa, Joaquín ha vingut de Barcelona, et podria haver portat. Això també és veritat, veus? Veritat. A ver. Aquesta no Però és... també, clar, també hem de dir una cosa, demà a les 5:50 són el despertador, I a les 6:10 de estar a l'aeroport. No vas a ser el primer ser humano que se despierta a 5:50 de la mañana, Tampoco... Bueno. Jo he dit el mateix, Bueno. A les estrelles han de descansar, ja sabeu. Nil Solà, moltes gràcies per estar una nit més aquí, a peu del canó. Només faltaria, tu, per cert, ves pagant, aquestes mensualitats que no arriba... Que no s'ha fotent uns bons Aquest mes anem justets. Ens hem d'apretar el cinturó, nois. A cuesta de enero, A cuesta de enero. Bueno, per cert, avui deixo una cosa dita. 15 de 15, guanyant el Getafe i Oviedo, i somiarem amb la Conference, que aquest any sí que la firmo. Vuitè va a la Conference, El vuitè va a la Conference, però la Real... ¿Has confirmat això, Yo Arnau? llegué a escuchar a Neil decirlo de la Conference en tal situaciones que hoy me lo creo más. O sea, lo he escuchado en peores situaciones decirlo de la Conference. Nil, acabarem la temporada per sobre l'Espanyol? Quan estem a 9? A 10? 34 i nosaltres 20 sí, a 10 crec. Crec que aniran molt fort de baixada, però 10 punts són molts. Però crec que estarem allà. Sí. O sea, quedamos top 7 el español. Jo Si crec el que Girona l'Espanyol... va a Conference, top 7 el español. Es que tiene mucho margen el español, Molt complicat que l'Espanyol no faci 50 punts. Si l'Espanyol no va a Europa... Per això. Jo crec que sí. Jo crec que 8... Bueno, Està a 16 punts, aviam. Pitjor va ser l'any de Valverde, no? 2007, que tothom parla, però aquest any l'Espanyol se'l veu molt competitiu a fora de casa, també, Sí. Des del 2 de novembre que no perd a fora de casa. També he dit una cosa, jo, Vull dir, estan molt per sobre del que són. Estan sobrevalorats ara mateix. Què són, No, sí, exactament? per mi té... No, que vull dir, no, ara no per aquí. Per mi té molt de mèrit el que han fet fins ara, vull dir que el més normal és que deixin de guanyar per la plantilla que tenen i els jugadors que tenen. I s'han de reforçar, L'Espanyol no va amb la Em plantilla. sembla que no farà, em sembla que només fitxaran un punto. Un punto, no? Però s'han de reforçar igualment, Sí. perquè... Farpuado, no? Sí, pero Ter Stegen no va a ir, O sea, que se pueden quedar tranquilos. Tranquil·lets, no? Sí. L'Espanyol ja està fet, enterrat. Avui som a la grada de l'Espanyol, això. Més que Montiel. Hem fet totes les publis o no? Que un dia que no vingui jo que no els fotin bronca. Bueno, tu havies de dir quan deies el del gimnàs de 100 euros o no sé què, que havia de ser diaita, però no ho has dit. Bueno, clar, perquè n'hem fet el jugador més en forma, perquè com que cada setmana guanya l'Arnau ja no s'interessa fer-la. Bueno, jo avui hagués dit Vitor Reis. O Vitor Reis. T'està bé? Jo hagués dit també Vitor Reis, variar. A mi m'agrada aquesta. Te la sumo. MVP? Bueno, no, Arnau. Jo entre Gazzaniga i Vitor Reis. Jo dic Vitor Reis, m'agrada. No, estuvo muy bien, Vitor Reis, estuvo muy bien. Està molt bé, però els dos que hi entenem hem votat el mateix, suposo que deu ser casualitat. Per tant, faltaria el vot del públic. No hi ha res com l'amistat, Sí. Ets un gran amic, Nil Solà, ets un gran amic. Sí. Per cert, molta gràcies als dos, vull dir públicament, que ahir l'Arnau i l'altre dia, i el dijous tu, els dos em vau enviar missatges de que estàveu pendents del vostre segon equip, el Barça, per escoltar el vostre... No, jo estava el vostre pendent amic Nil, per de tant, tu, Nil Solà, jo estava pendent de tu. De la Transmi en Flaquis. Bona gent. Vale. Això estava molt pendent, això. Ja saps que jo soc molt... Per cert, em van donar records,
Sí? Em van donar records Miguel Ángel Román, Rafa Escric, Jogo, que els vaig trobar ahir a l'hotel. Ja li vaig dir a Rafa Escric que aviam si d'allò, però són gent molt ocupada. Molt sol·licitada i molt viatjada, també t'haig de dir. Es un destino muy común para Rafa Escric Girona. Sí, Me ¿no? gustan cosas un poquito más exóticas, yo creo. Sí. Aquí sabem també de coses exòtiques. Va, fet aquest apunt, que sempre se'ns allarga una mica, hem aguantat moltes persones, més de 200 persones ara en directe. Moltíssimes gràcies a la gent que s'ha subscrit, a quasi em quedo sense veu, i a tu, Joaquín, per aquest viatge. I acabarem. Àlex, mira, va, un tipus cada un? No, aixeca'ls. És que no els puc aixecar tots, la veritat. Que es vegin. Aixeca-la, La gent que ha participat als dibuixos. Mireu quins dibuixos. Ens els han fet la gent de P3... No, és broma. No, és que ara mateix podria ser perfectament... Los alumnos de... P3... El focus no ajuda. P3, la clase dels mussols, No quiero decir nada, Luna, creo que el tuyo es el... Jovent gironic, Aquest està bé, també. Hòstia, és que no... Ja ho quedarem aquest. Parece un poco Arbeloa mirando las copas. Ens quedem aquest i una abraçada molt forta a tota la gent que divendres va patir molt a Cornellà i a tots vosaltres. Va, fort aplaudiment el dimarts que ve més i millor. Som-hi. Dimarts. Multiliving, la traca dels dilluns, el programa de i pel Girona. Ens trobeu en directe a twitch.tv/multiliving i també en format podcast a Spotify i en vídeo a YouTube. També som a TikTok, Instagram i Twitter X, perquè sí, no parem. Si vols venir de públic, apunta't al link que trobaràs als nostres perfils. I si no ens segueixes, què esperes?